El Voltregà i el Vic, que va sumar el primer punt de la temporada, van empatar aquest dimarts un derbi usonenc de l'Hockey Lliga Masculina que passarà a la història pel clam de llibertat expressat pel públic i per la complicitat i la implicació de tots dos clubs. Tots dos equips van saltar a la pista amb una pancarta amb la frase «Llibertat a presos polítics», enmig dels aplaudiments dels espectadors, que també van exhibir pancartes. No van disputar més el primer minut del partit, mentre els dos capitans es passaven la bola al centre de la pista, com a protesta per la sentència del procés. Un cop encetat l'encontre, el Voltregà intens va sumar 6 faltes en 13 minuts, però va donar el gran primer avís en una acció de mèrit de Moles, que va acabar al fons de la xarxa. Els àrbitres, però, van anul·lar el gol. Sigui com sigui, Canal va avançar als locals amb un tret que va tocar primer al pal. Una alegria pels de Manel Barceló, que igual que els de Quim López, buscaven el seu primer triomf. El Vic va actuar en el segon temps mitjançant Font, però el conjunt usonenc, alhora, es va omplir de faltes i va cometre la novena en 16 minuts del final. El Vic, però, va aguantar. El Voltregà va fer la novena a falta de 3 segons. Jo crec que cap dels dos equips surt content, crec. Bueno, l'altre equip no ho sé, però jo almenys personalment content no surto. Perquè no hem sabut trencar el partit en el moment que tocava, aprofitar les opcions, no moltes, però les que toquen, i és una dinàmica que tenim de resultats no positiva. La realitat és la que és i a seguir treballant perquè no queda una altra. La veritat és que ens està costant molt puntuar i és el primer puntet que aconseguim. No? Crec que l'equip està evolucionant molt correctament, hem tingut una segona part bastant bona, l'inici del partit també, hi ha hagut un tram de la primera part que sí que ens han superat amb escreix, però bueno, hem tingut la paciència i la sabidoria dels altres partits, l'experiència, que ens ha permès doncs, tenir aquesta certa tranquil·litat i no deixar masses opcions a l'equip contrari. El d'aquest dimarts era un derbi amb necessitats per als dos equips. Tant el Voltregà com el Vic ocupen places de descens i necessiten victòries per enfortir la moral de cara als pròxims partits. Hem estat no molt bé, però sí que hem tingut opcions molt clares, que no hem acabat d'estar encertats, i és una mica el que ens falta, sobretot a l'hora de tirar endavant els partits, no? Aquesta efectivitat que al final et fa guanyar partits. Sí que és cert que els dos equips han prioritzat molt les defenses, hem intentat estar molt intensius nosaltres, no deixant fer el seu joc, ells han estat més tancadets, i al final les ocasions han vingut per errades de l'equip contrari, no? Tant per ells com per nosaltres. Però en aquest sentit jo crec que hem tingut les més clares, no hem estat encertats i això ha fet doncs, que al final acabés l'empat. És un punt, anàvem a jugar a pista fora de casa, pista complicada, un derbi, un equip que apreta, tot era costa jugar aquests partits. I hem sumat un punt que considero que és important, haguéssim pogut ser 3, però també en algun moment de partit també no haguéssim pogut puntuar, no? Perquè per exemple la primera part, al final, ho hem passat molt malament i hem sabut reaccionar a la segona i sortir millor. No? Penso que el punt és un equilibri que hi ha hagut durant el partit. Els propers encontres pel Voltregà i pel Vic passen pel complicat desplaçament dels voltreganesos d'aquest diumenge a la pista del totpoderós Barça i per part dels biguetans de la visita d'un a priori contrincant més assequible aquest dissabte contra el Lloret.